pobles d'ànima autèntica, que us alceu ferms, inabatibles, ardents, altius, heroics, sublims, contra les forces monstruoses, contra els poders absoluts, per la veritat, per la llibertat, per l'amor, per la vostra salut i la vostra independència. La flama viva del fervor i la justícia crema perenne al pit dels vostres fills valerosos. Amb fe i coratge i sang i sacrificis forgeu la nova aurora del món. Amb vostre gest enorme, densa d'humanitat, o pobles indomables i gràvids de futur, entreu per sempre més a l'elegit confí de la immortalitat.